tot en general, perquè crec que molt satisfet per la predisposició del jugador, sobretot, no? Per no tenir por a jugar, per no tenir por a fallar, i s'ha fallat, però bueno, sempre hi ha companys que estan per rectificar, no? Prefereixo un jugador que falla perquè s'atreveix, no un que falla perquè dubta, no? Penso que hem jugat bé contra un molt bon equip, que s'ha defensat molt bé, que ha tingut les seves ocasions, però el futbol guanya qui marca més ocasions o més gols, en aquest cas hem sigut nosaltres, no? Sí, pensem que la idea és aquesta, no? Que per arribar a la porteria contrària s'ha d'intentar comunicar el màxim possible i vigilar o mirar on el rival falla per entrar per el cantó que sigui per la banda, sigui pel mig, no? No creiem en el joc directe perquè no tenim jugadors per això. Si tinguéssim jugadors per això, segurament jugaríem més directe. Tenim jugadors per combinar, per tocar, per intentar sortir, per les bandes, i després, bueno, tenim jugadors que tenen qualitat i que se'ls ha de treure aquesta qualitat individual en jugades puntuals, per exemple, com les que ha fet avui l'entrenador. Bueno, una valoració seria molt llarga, però ràpida. Ho he comentat abans a mis companys o a tus companys d'aquí, que ara el que mete más goles, eso no quiere decir que hayamos tenido más ocasiones que el Huesca, porque ellos han tenido muy clara al inicio de la primera parte, pero bueno, hemos sido más efectivos. Sí, el Lanza y Aron ha estat molt bé, però el Lanza y Aron no són res sense Benava, sense la línia de 4, sense Héctor, que ha estat molt bé, tots han estat molt bé, sense els que estan a la banqueta que han ajudat perfectament, sense els que estan entrenant ara perquè aquests siguin millors, per tant, bueno, ja m'agrada que hi hagi moments determinats en què surti el talent dels jugadors, però nosaltres ens construïm a base d'equip, i l'equip passa per tots. Què és el que ha de millorar, Lluís, la nit de cara a les segones jornades? Sobretot la circulació de pilota. Sí, hem tingut una circulació de pilota molt ràpida, però hem de tenir més ràpida encara, no? Sobretot aquestes lagunes que ens ha passat a la primera part, defensives, tinguem nosaltres la pilota, o sigui, no pot ser que siguin 3 o 4 corners i 3 o 4 siguin contres, ho hem rectificat a la segona part, hem d'intentar que no sigui la primera. I després que els jugadors segueixin amb aquesta predisposició, perquè estic molt satisfet, no, però quasi pel resultat, més pel desgast que han tingut de predisposició, ara ho donin pel resultat. Sí, la veritat que sí, que el que ha vingut, sí, el que ha vingut ha estat tot el rato amb nosaltres, ha estat tot amb l'equip, ha estat perdonant errades pràcticament dels jugadors, que és el que necessitem, no? Necessitem ser un equip, i un equip passa per l'afició, nosaltres i tota la ciutat a darrere sempre.